Avui som a l'Alt Empordà, a l'Escala, i hem vingut a veure precisament això, una escala. Ben vist. És maco tot això, Guaiteu quins arbres més macos hi ha aquí al passeig de l'Escala, Com aquest, aquí, ferm pel plantat. Deu fer d'anys que està aquí plantat aquest arbre gruixut, que també tants anys aquí dret, deu cansar, hòstia, dius, deixa'm jeure un rato com aquest d'aquí. Guaita. Clar que sí, home, poia't. Tota la vida així. Passadilla, tu. No te hagas drama, cariño, anda. Hòstia. Quasi. No puc per les escales, tu. Sort que els hi van posar, perquè feien falta. Realment... Aquí la ironia no la pierde nunca, Sort que hi ha les escales. Sense escales no podria baixar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 esgraons. Recordeu-se'n, que ens faran falta. Poner a grabar el vídeo. Ja m'explicaràs què és això. No sé, no sé. Per mi que és una mirilla d'allò d'apuntar, saps? Per fer punteria. ¿Pero qué dices? Per si mai estàs aquí i vols tirar una pedra al mar, allò sense això, poder fotries. Hosti, vaig llançar una pedra al mar. Ja, i fallaries, saps? En cap això, ja t'ho fiquen per apuntar i no falles mai. Guaita, veus? Tens la mirilla i guaita. Pam. Este tío está loco. I ara sí que hi som. Tu vas baixant tranquil·lament, però arriba un moment que, noi... Hi ha escales que tenen algun esgraó més alt que l'altre, però aquest, com a primer esgraó, per baixar, saps, és una mica... Hòstia, allò de... ¡Se ha matado Paco! Però vaja. Veus aquells 6 esgraons que sobraven allà? Falten aquí. Vostè m'ho explica en francès, jo ja ho aniré traduint. Ce que je pense, Qu'est-ce que oui. je pense que ça n'est ni queue ni tête. C'est-à-dire que ça sert à rien. Ça a pu servir à quelque chose, mais maintenant, non. Diu que està molt enfadat amb l'Ajuntament de l'Escala, que es planteja l'any que ve estiujar Platja d'Aro si no arreglen el tema de les escales. Cal pujar com cal o pas de tot? Que s'ha de pujar com cal, no així a la babalà. Bonjour, au revoir, merci, teta coixon. Perdona, pots donar un cop de mà a pujar al primer esgraó? Vale, merci, Vagi bé. ¡Qué barbaridad! ¡Cuánto salvajismo! ¡Ole tú! ¡Ole tú!